El projecte FreshSnack és un grup operatiu que té per objectiu desenvolupar un snack saludable de fruita dolça, de poma, pera i préssec mitjançant l'aplicació d'un processament mínim amb tecnologia de microones. El projecte està format per 4 socis, per Actel, FritRabic, Giropoma Costa Brava i Girona Fruits, coordinats per l'IRTA, que actua alhora com a soci tecnològic en el grup operatiu. La primera motivació del projecte és sectorial, ja que afecta el sector de la fruita dolça àmpliament extès a Catalunya. La segona és la innovació, és a dir, oferir i posar en el mercat productes novedosos que permetin la diversificació dels productes relacionats amb la fruita. La producció de fruita fresca a Catalunya és una de les principals produccions agràries. Les centrals hortofrutícoles han adquirit una gran importància tant pel que fa a la comercialització, a la seva optimització i a la millora de la qualitat de la fruita. En general, el 90% de la poma que es produeix va destinada a consum en fresc, però hi ha un tant per cent, un 10, un 15%, que pel seu aspecte doncs no pot anar en aquest tipus de mercat i ha d'anar a un mercat d'indústria normalment menys valoritzat. El nostre interès en el projecte FreshSnack és poder trobar un snack saludable en què puguem donar sortida en aquest producte que normalment acaba anant a la indústria de sucs. El projecte aplica el coneixement adquirit prèviament en d'altres activitats de recerca dutes a terme i relacionades amb el sector de la fruita dolça, com és el coneixement de la definició de fruita que té el consumidor europeu i de les principals limitacions o barreres que aquest té al consum de fruita. El projecte s'ha estructurat en dues grans activitats. La primera, dedicada a desenvolupar els processos que porten a obtenir l'snack saludable, mitjançant un assecat que combina tecnologia convencional i la tecnologia de microones. I la segona activitat, a donar a conèixer els resultats obtinguts en el projecte. La principal conclusió que hem obtingut és que s'ha assolit l'objectiu inicial plantejat, de manera que el producte o l'snack de poma, pera i préssec que s'ha obtingut té una vida útil que oscil·la entre 210 i 360 dies.